Hola famílies, hola nens i nenes, pares i mares. Des de l'equip de l'escola Roser Capdevila de Polinyà, desitgem que estigueu bé i que ens puguem retrobar d'aquí a poc. Bé, de moment, com ja sabeu, això no és possible. Però a partir del 20 d'abril continuem fent activitats a internet, a una pàgina web que es diu Moodle. L'adreça d'aquesta pàgina web és aquesta, educaciodigital.cat/ceirosercapdevila/Moodle. La trobareu al correu on us enviem l'usuari i la contrasenya per poder accedir i també la podeu trobar a la pàgina web, en aquest botó. Un cop estem en el Moodle de l'escola, la primera cosa que hem de fer és iniciar la sessió. Aleshores, aquí a la dreta, veieu, aquí dalt, doncs, on diu Inicia la sessió, cliquem i veieu que surt aquest quadre on hem d'introduir l'usuari i la contrasenya que us hem enviat per correu. En aquest cas, jo introdueixo un alumne de prova que he fet. Cliquem aquí, Iniciar la sessió. I la primera cosa que us sortirà és que hem de canviar la contrasenya. La contrasenya que us hem enviat hem de canviar-la per una contrasenya nova. L'usuari és el mateix, veieu? En aquest cas, aquest alumne que jo m'he inventat. La contrasenya actual, aquí hem de clicar la que us hem enviat per correu. Però, a continuació, en aquest punt, hem d'introduir una contrasenya inventada per vosaltres, la que vulgueu. Això sí, l'heu de recordar. Vale, jo ja me l'he inventat. La hem de repetir aquí, veieu? La posem aquí, la inventada, aquí i després aquí. Aquí la que hem enviat per correu i desar els canvis. Ara ens diu un missatge que s'ha canviat la contrasenya. Doncs continuem. Un cop hem entrat en el Moodle, la primera cosa que podeu veure és el curs en el que esteu inscrit. En aquest cas he posat 5a, per exemple. I aquí veieu tots els mestres que entren dins del curs. A dalt, a la dreta, veieu el vostre perfil. Aquí hi ha una sèrie d'opcions que no cal canviar res. Al costat, veieu, això són els missatges. Aquí rebreu tota una sèrie de missatges per part dels vostres mestres i els quals vosaltres també podeu contestar. Per exemple, jo he enviat un missatge a aquest alumne i en aquest quadret d'aquí, doncs, podeu contestar. Clico aquí i envio el missatge. I aquesta campaneta ens mostrarà les notificacions. Les notificacions seran una sèrie de missatges, sobretot si hem fet una tasca, si no l'hem fet, etc. Molt bé, doncs anem a ficar-nos dins del curs. Per això haurem de clicar a sobre del nom del nostre curs. I ja estem a dins. Com veieu, el primer de tot, a part d'algun missatge benvinguda o alguna foto que us poden penjar els vostres mestres, veiem això d'aquí dalt, on diu Avisos i notícies, amb aquesta icona verda i blava. Bé, aquí els vostres mestres us poden penjar doncs, algun missatge de funcionament general del curs. Ara aquí de moment no hi ha res, però encara no s'ha penjat res. Si anem cap a baix, doncs veiem les diferents parts, les diferents seccions, les diferents assignatures. Aquí, per exemple, hi ha matemàtiques, aquí hi ha llengua, aquí hi ha projectes, i a sota les diferents activitats.
Com podeu veure, aquí diu per quina setmana són aquestes activitats. Ara us explicaré algunes de les activitats que podeu trobar. Bé, si veieu això, aquesta icona, això és un PDF, és un arxiu. Podeu clicar a sobre i aquí no fem res, aquí només mirem el que hi ha dins d'aquest arxiu. Quan veieu aquesta icona amb una mà i com una espècie de document, això és una tasca, vale? Les tasques heu de clicar a sobre. I què vol dir una tasca? Doncs és alguna feina que heu d'entregar. Aquí us pot explicar de què anirà la tasca. Pot haver-hi algun arxiu. Aquí hi ha un document que el podeu descarregar si cliqueu aquí. L'heu de fer i per enviar-la al vostre mestre, doncs heu de clicar aquí on diu afegeix la tramesa i veureu que s'obre aquest quadre. Bé, aquí podeu escriure si la feina que us han explicat doncs s'ha d'escriure. En aquest quadre d'aquí, doncs aquí podreu clicar i anar a buscar on teniu el vostre arxiu. Si el teniu en el vostre ordinador, si l'heu guardat, doncs anem aquí on diu penja un fitxer i anem a adjuntar-lo. Anem aquí a examinar i on el tingueu, doncs el seleccioneu. Anem aquí a obrir i clicaríem aquí a penjar el fitxer. Aquí podreu veure els arxius que heu adjuntat. Li donem aquí a des dels canvis i ja heu fet l'entrega d'aquest exercici. Teniu un temps per poder fer algun canvi. Torno a clicar aquí. Doncs, si voleu afegir un altre arxiu o el que sigui, etc. Passat aquest temps, doncs ja no es podrà canviar. I aquí, on diu comentaris, podeu fer algun comentari. Un altre tipus d'activitat que podeu trobar és aquesta icona amb un document i aquesta esfera de la Terra. Això és un enllaç d'internet. Si cliquem aquí, veieu que el ratolí es converteix en una mà. Això vol dir que és un enllaç. I se'ns obre una finestra i aleshores això pot ser, doncs, per exemple, un vídeo, com aquí, en aquest cas, o un altre tipus de pàgina web, com pot ser aquesta. Aquesta icona de color blau és una carpeta. Si cliquem a sobre, s'obre i veurem el seu contingut. Pot tenir diferents arxius com imatges, documents, etc. Si cliquem a sobre de cada arxiu, el descarregarem. I si cliquem aquí, descarreguem tota la carpeta. Si veieu aquesta icona, que és com una pàgina, doncs és això, és una pàgina web que està dins del Moodle. Cliquem i se'ns obrirà una altra pestanya. Per exemple, aquí hem posat imatges, però pot tenir també text, pot tenir vídeos, etc. I tornem enrere per tornar al mateix lloc. Un altre tipus d'activitat que podeu trobar és aquesta icona negra on posa H5P. Això són activitats interactives. Cliquem. I doncs nosaltres podem interactuar. Per exemple, tocar Arts Gallery o Art. Ja per acabar, comentar-vos les columnes que teniu a l'esquerra. A la primera, la columna de navegació. Aquí teniu les diferents assignatures. El calendari.
teniu en color les dates d'entrega de les diferents activitats. Per exemple, això són esdeveniments. Heu d'entregar aquest el dia 21 i aquest el dia 27. I aquí un resum de les activitats. Podeu clicar i si clico a tasques, doncs teniu aquestes tasques. Si clico a recursos, doncs tots aquests, un resum de tot el que teniu. Doncs res més. Esperem que amb aquesta plataforma pugueu treballar d'una manera més endreçada i esperem que us agradin les diferents activitats que anirem penjant. Si teniu qualsevol dubte, sempre podeu preguntar als vostres mestres en els diferents fòrums, recordeu les icones aquestes, verda i blava, o podeu buscar qualsevol mestre que tingueu vosaltres i aquí podeu fer les preguntes que creieu. Molt bé, vinga, una abraçada.